Potries haver reconegut tot el seu treball per a posar en valor el patrimoni local. Hem estat en l'acte celebrat este cap de setmana en el qual la Diputació lliurava el seu reconeixement cultural al poble de Potries per la seva promoció del patrimoni etnològic local. I com a bon patrimoni valencià que és, l'acte arrencava amb música de la mà dels grups de danses Arracades i Torís. Disfrutem en este magazín de Telesafor del reconeixement cultural a Potries. Seguim parlant del patrimoni de la localitat de Potries, que és el motiu, la raó d'aquest homenatge. Veu, en este cas, molt ben acompanyat en este acte que està a punt de començar. No podia faltar l'alcaldessa de Potries, Assumpta Domínguez. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I clar, parlant de patrimoni, hem de parlar del regidor de Cultura i Patrimoni, Sergi Vidal. Sergi, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un homenatge a Potries, perquè motius, raons per a donar aquest homenatge que ens arriba des de la Diputació, jo crec que hi ha de sobre, no, Assumpta? Bueno, moltíssimes gràcies. Efectivament, avui és un dia de goig, és un dia d'orgull i d'alegria, no? Per tot aquest treball, jo sempre dic que venim de lluny de picar pedra, durant molts anys, i recordeu que l'any 2015 vam tindre oportunitat d'obrir les portes del nostre museu, la Cassoleria Àngel Domínguez, tres anys després, amb el reconeixement de la capital cultural valenciana, també vam aconseguir el reconeixement com a museu, i això ens va obrir tot un ventall de possibilitats, de reptes engrescadors, però també de possibilitats, perquè a partir d'ahir entrem a formar part de la xarxa de museus de la Diputació de València, no? I ens van encoratjar a continuar treballant en la recuperació de la nostra col·lecció museogràfica, però també, bueno, per exemple, tres anys després, a l'any 2021, aconseguirem la cua de qualitat turística del museu, al mateix nivell que el Guggenheim de Bilbao o les millors pinacoteques d'Espanya, no? Per tant, molt de treball enrere, i ara que la Diputació ja ha tingut la deferència en esta segona edició dels guardons, fixar la seva mirada al nostre poble, al nostre llogaret, evidentment ens ompli de moltíssima alegria, de molt d'orgull, ja no des de la part política, sinó, jo m'atreviria a dir, des del treball que dia a dia fa aquest equip multidisciplinar amb el director del museu, Borja, al capdavant, i també tota la resta de l'equip que treballen de manera molt col·laborativa, no? Per poder arribar, pues, on arriben els grans. Sí, jo crec que això és un treball en conjunt, no? En equip coordinat. Com a regidor, Sergi, bueno, des de la Diputació s'anomena, per exemple, com a raons, no? Per a donar la festa del Porrat, itineraris de l'aigua, la tasca divulgativa del Museu de la Cassoleria d'Àngel Domínguez de Potries, però són només alguns dels elements a destacar del treball de Potries per mantenir la història a través del patrimoni, no? Sí, sí, de fet, o sigui, la tasca es comença a veure en 2015, en 2018, en 2021, però és un treball molt, molt gran que ve de fa molt de temps, de molt de treball de recuperació de què és, del que és la identitat del nostre poble, i que traduïm en aquest Museu Cassoleria d'Àngel Domínguez, però de la que despengen moltíssims projectes, entre les rutes, que tenim la ruta de l'aigua, molts elements turístics, i fins a arribar a una fita bastant important que hem assolit enguany, que és l'obertura d'una escola taller de ceràmica, les envernissadores. Una escola taller que avui en dia està oberta 5 dies a la setmana, que acull a més de 60 persones, 30 adults i 30 xiquets i xiquetes de l'escola de Potries, i un projecte que és superencoratjador, perquè es tracta d'aproximar encara més aquesta identitat del nostre poble a la gent, no sols de Potries, sinó també a altres, perquè ve i s'apunta gent de la comarca i d'altres comarques fins i tot. És important deixar pensat de l'escola taller, perquè també dins pot el museu és treballar, però que no siga un element que des de la distància s'observe, sinó fer partícip al poble, a la ciutadania, d'aquesta posada en valor, no? Del patrimoni que té, i que el palpe, en aquest cas, en l'escola. Hi ha una total identificació, no?, entre el que és el poble de Potries, el nostre malnom, ja el sabeu, cassolers i cassoleres, no?, i el nostre museu. Nosaltres diguem que la cassoleria no té visitants, sinó que té habitants, i per tant, això ho traslladem a totes les nostres disciplines
en les que duguem treballant des de fa molt de temps. Evidentment, el museu és el buc insígnia, és el roveller de l'ou, però d'allí pengen molts altres projectes, com acaba d'explicar el regidor de Cultura i Patrimoni. L'Escola Taller Les Envernissadores ha sigut una sorpresa per a nosaltres mateixa, el veure com xiquets de 5 anys ja fan girar el torn al costat de persones de 60 anys, no? Que vinguen a Potries no sols els nostres veïns i veïnes, sinó veïns de la resta de pobles de la comarca, això evidentment és un motiu de satisfacció, perquè a més és l'única escola tallera de ceràmica de la comarca de la Safor. Per tant, nosaltres sempre ho hem dit, tots els projectes en els que treballem no són únics i exclusivament per al poble de Potries, són per al territori on està arrelat el projecte, que és la comarca, la Safor. Vostè diu que l'escola tallera és el rovellet d'ou. Jo crec que hi ha molts rovellets, Potries, afortunadament, en aquest sentit, i suposa que i molt més que queda, no? N'hi ha molt per fer en aquest sentit del patrimoni de la cultura en Potries. I tant, i tant. Bueno, sabreu que nosaltres treballem la cultura des de 2017 amb un pla estratègic cultural, del que una part ben important i una és estratègica és la participació ciutadana i la identificació col·lectiva, i per això nosaltres creiem que ha funcionat tant el projecte, un pla estratègic cultural que acaba ara el 2020-21 i que comencem l'avaluació del mateix i sobretot la redacció d'un nou, perquè efectivament sempre queden moltes coses per fer. El museu té encara molta a aportar al nostre poble, molta història per descobrir, i l'escola taller encara més. Per tant, estem treballant en això i segur que el 2022 ve acompanyat de molt bones notícies en aquest sentit. Pues així estarem nosaltres per a contar-ho en Ràdio Gandia Sèrie, en Teresa Fort i Encantats de la Vida, perquè heu fet molta feina en Potries per aquesta recuperació posada en valor de la cultura del patrimoni, però veient que encara queda molt per fer i això no fem més que començar. Assumpta, Sergi, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos en un dia tan especial, no sols per a l'equip de govern, no sols per als membres de la Corporació Municipal, sinó per al poble de Potries. Moltíssimes gràcies. I enhorabona, Sergi. Gràcies, gràcies. Seguim nosaltres, punt i seguit, en este homenatge a Potries per el treball de la recuperació i la posada en valor del seu patrimoni i la seva cultura. Seguim el programa i ho fem des de la plaça major de la localitat de Potries. Així, la localitat va rebre el reconeixement cultural de la Diputació per la seva tasca a la promoció del patrimoni etnològic local. Ja està tot preparat, però nosaltres volem, ja sona la música, i és que la música estarà present en aquest acte homenatge a Potries. Tenim així a representants, membres dels grups de danses que van a obrir, podríem dir, este fantàstic homenatge. Emi Rodríguez, ella és presidenta del grup de danses de Torís. Emi, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també tenim com a presidenta del grup d'estudis de cultura popular Arracades, Carmen Escribuela. Carmen, molt bona vesprada. Hola, molt de gust. I la cantaora del grup Arracades, Lola Borràs. Lola, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, una primera pregunta. Anem a conèixer un poc els grups ràpidament. El grup de danses de Torís, des de quan existeix? Des del 2008. Només som un grup jove, però amb molta il·lusió i hem fet moltes coses. I sí, en Torís n'hi ha poca gent, però nosaltres seguim treballant per a que el grup pues, creixca i continuï. I en el mateix cas, com a presidenta Arracades, quant de temps porta com a trajectòria? Uf, jo crec que això t'ho contaria millor Lola, que és una dels membres fundadors més antics. Una dels membres fundadors, des de quan? Quan va sortir? Sí, nosaltres, és que els nostres orígens van ser en l'associació femenina, que érem el grup Santa Bàrbara, i quan la transició passarem a ser el grup Arracades, i encara estem així. Ah. I el que queda, no? I el que queda, perquè encara tenim ganes. Bueno, comenteu-nos un poc el repertori, no? Quins són les peces que treballeu, per dir un poc en general. Anem a veure, nosaltres érem un grup que naix a la ciutat de València i en aquell moment la veritat és que la ciutat de València havia perdut tot el seu folklore. Per tant, s'han dedicat a de recuperar totes les coses pues, dels pobles, diguem, d'origen de cada un de nosaltres, que sabíem que estaven perdudes, i això és un poquet la tasca que nosaltres hem desenvolupat. Ah. A banda de fer mostres i de ballar qualsevol ball que nosaltres sabérem, tant vinguera de la secció femenina o de qualsevol puesto que estiguera
per a mostrar a la gent i perquè això ens perguera, evidentment, perquè és un patrimoni cultural que hem de cuidar molt, molt. I, Emi, en aquests 13 anys, com ha estat l'evolució del treball del repertori? Hem fet molt de repertori perquè teníem un mestre que teníem abans de la pandèmia, que és molt bo, Eduard Cavaller, i ens ha ensenyat molts balls, ha evolucionat molt bé i la veritat és que estem contentes, hem fet molts espectacles, hem treballat en ells en moltes ocasions i bueno, pues sí, estic contenta perquè la trajectòria ha sigut bona. Tu has comentat, en este cas, Carmen, el tema de ese valor patrimonial que té el treball que feu. No només la música, la història de les peces, també la indumentària, i així tenim un bon exemple, els instruments. Això no cal perdre-ho, no? No, això és molt important. Això n'hi ha que salvaguardar-lo com siga. N'hi ha gent que potser això no li interessa, però és una cosa que és patrimoni nostre i que és molt important continuar i que no es perga. Suposo que coincidiu. Sí, perquè a més no hem d'oblidar-nos que València ha sigut seu i capital de la seda i de tots aquests teles tan magnífiques que tenim i que poden lluir les valencianes. I això d'alguna manera n'hi ha que reivindicar-ho, no? I a banda, doncs bueno, així tenim la sort de tindre costa e interior, que fa que la indumentària siga molt variada i bueno, una roba d'home preciosa i unes peces autènticament meravelloses. Presidentes, cantaora, moltíssimes gràcies. Deixem que aneu perquè heu de fer una desfilada fins a arribar a este punt. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim en este homenatge a la localitat de Potries. Anem allà en la recta final d'aquest acte homenatge més que merescut a la localitat de Potries. Veu que també la música, parlar de cultura i de patrimoni, la música també havia d'estar present en aquest acte, així en la plaça major de Potries. Estem parlant d'un homenatge que ve de bones mans, de responsables que es dediquen també a la passió, no?, per la història, per la cultura. Tenim a nosaltres, com a diputat de Cultura, Xavier Rius. Xavier, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I com a director de l'Etno, el Museu Valencià d'Etnologia, Francesc Tamarí. Francesc, molt bona vesprada. Bona vesprada. Estem a Potries, merescut l'homenatge que se li fa a Potries de part de la Diputació. Home, jo crec que sí, ja fa temps que Potries està destacant, reixint per l'aposta de l'equip de govern. Ja no és d'ara, jo crec, fa de molts anys. Nosaltres ja teníem referència i quan instaurarem aquests reconeixements, que al remat són els tècnics de cada servei els que determinen la seva àrea, quin és l'Ajuntament, que ells detecten l'equip de govern que està fent un major esforç amb els mitjans que tenen, vull dir, el resultat de, amb aquests mitjans, aquest resultat, doncs ells fan l'anàlisi i efectivament, bueno, jo me vaig donar una gran alegria perquè en assumpte ja hem vingut diverses vegades i hem estat molt damunt d'ell, allà ja sempre apretant-nos en tot i sé l'interès que ja s'hi ha Potries i quan me digueren que, bueno, que havien pensaven que tenien que destacar a Potries, una alegria merescuda. Deia jo, Francesc, com a director del Museu Valencià de Tecnologia, coneixedor perfectament de la importància que té el treball que es fa, les línies de treball que es fan a Potries i en aquests plans generals i que van ampliant. És molt important el treball que es fa en aquest sentit de cara al patrimoni i la cultura. Sí, sens dubte, no sols pel Museu de la Casoleria, que ja de per si se mereixeria el premi, sinó pel conjunt del treball que fa l'Ajuntament de Potries. Potries és un dels ajuntaments, jo diria que de l'estat espanyol, que més invertís, i subratlla la paraula invertís, en cultura.
Invertir en cultura al voltant del 10% del pressupost, que és una quantitat excepcional, el que fa que sigui un poble molt atractiu per al consum cultural i també per a fixar, per exemple, població, o fins i tot que vinga població de fora a Potries, no? A nivell cultural, sens dubte, bueno, fa poc fou capital cultural del país i ara mateixa, pues, ja t'he dit que porta una activitat cultural que és destacable en el conjunt dels ajuntaments, especialment dels ajuntaments, diguem, de tamany xicotet del País Valencià. Per això hem pensat des dels tècnics del Museu Valencià d'Andalusia de l'Etno que podria ser el poble, diguem, ideal en guany per aquest reconeixement. En conjunt, en el territori valencià tenim molts productes patrimonials, culturals, que vendre, entre cometes, i sabem treballar-ho en general. Sí, sí, molt. Bueno, així també, anem a veure què és cert, no? Tenim algo intrínsecament en el poble que no hi ha arreu del món, no? Que en aquest cas és la música. Vull dir, així mous qualsevol arbre i te cauen dos músics, no? I això també ve de molts anys, i això després en el conjunt de les diferents vessants que adquirís la representació artística musical, bueno, pues, tenim músics no sols per la quantitat de bandes, sinó que ixe és el niu d'on després posixen en la majoria d'orquestres del món grups de música de tot tipus, pop, folk, cantants, no ningú, no me vaig a retrotraure a Nino Bravo, però bueno, fins i tot abans, no? Pues ahí estan les manifestacions de colles dels senyors de baletes, de grups de pols i plecte. Vull dir, jo crec que és la bandera dels valencians, sí, per això el lema que nosaltres posarem en el 2017 de València és música, perquè València és música. A partir d'ahí, la música és un element fonamental que forma a l'individu. Tots els individus formats, doncs, òbviament la societat, no? Però que ens fa tindre un caràcter i una ment més oberta que facilita que en molts aspectes culturals els valencians siguin molt permeables a l'assumpció de la cultura i a aquesta expressió, no? Així en concret, bueno, ho ha comentat el director, en Potries, bueno, la ruta de l'Àvia és meravellosa, bueno, ancestral, però ha sigut treballada per l'Ajuntament per a donar un aspecte patrimonial, històric, cultural, que enriqueix el Museu de la Cassoleria i tot el seguit d'activitats que fan al llarg de l'any, que bueno, un municipi d'esta població de veres és algo excepcional, però que això repercutís cara al futur, i ahí es veu que pobles d'estes dimensions en altres territoris i en altres comarques del nostre país es respira, no? I això és gràcies a la cultura, no? Patrimoni, història, cultura, però Francesc, sense oblidar la vessant turística, que és important. Clar. Evidentment, la cultura és un element que ajuda en els processos de desenvolupament econòmic local, no? És dir, és estratègic. Jo crec que així a Potries la cultura està entesa com un motor de desenvolupament local, a través del turisme i a través de fer una població atractiva, no? Això es veu en tota l'activitat que estan fent en Potries. El diputat n'ha dit diverses. La ruta de l'aigua és realment una recuperació patrimonial importantíssima, és a dir, front a tot el que és el goteig i tal i qual, reivindicar el Recamanta i explicar això des de... Clar. Segurament el problema... Bueno, no anem a entrar en problemes d'aigua, però segurament els problemes de l'aigua són les... no és tant el Recamanta, sinó la quantitat de zones de que estan reconvertint-se a regadiu per goteig. Però bueno, això és un altre tema. A la teva pregunta, jo crec que sí, que sí que és important la cultura com un element que contribueix al desenvolupament dels territoris. I Potries és un bon exemple d'això. Perfecte. Moltíssimes gràcies. A disfrutar de l'acte. Nosaltres hem vingut així per ser testics en primera fila i transmitir-ho a les cases, perquè Potries es mereix això molt més. I parlant amb Sergi, regidor de Cultura i Patrimoni, i Assumpta Domínguez, alcaldessa, això no ha fet més que començar. Portem molts anys treballant, però això no ha fet més que començar. Tenim molta gana per fer moltes més coses. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Posem ja nosaltres el punt final d'este magazín de Teresa Fort, des d'ací encantats de la vida, no?, de tornar a Potries, per un motiu més, que això és bé a vindre, el reconeixement per el seu treball, per la posada en valor de la seva història, del seu patrimoni, de la seva cultura. Així és que nosaltres anem a compartir-ho amb tots vostès. Posem el punt final. Gràcies.